autèntica passada. Hola, hola! Un viatge a Japó mereix sempre una visita a Kyoto, la cara més tradicional de la cultura nipona. Fins al 1868, Kyoto va ser la capital imperial del Japó i una de les poques ciutats que es van salvar dels bombardejos de la Segona Guerra Mundial. És per això que Kyoto manté molts temples i fins a 17 monuments declarats Patrimoni Mundial per la UNESCO. I amb tant per veure, cal fer una petita selecció. Una bona manera de començar a descobrir Kyoto és vorejar el riu Kamo seguint el camí de la filosofia i em porta fins al temple del pavelló de plata, el Jinkaku-ji. Aquest temple budista, construït el 1482, volia calcar el temple del pavelló daurat, però en plata, algo que mai es va arribar a fer. El que sí que van aconseguir és fer una mostra excepcional del que són els jardins japonesos. I agafo el bus i vaig cap al Palau Imperial. Però ho faig tan bé que el trobo tancat, així que canvi de plans i cap al bosc de bambú d'Arashiyama. Aquest bosc és realment espectacular i el venir just després de la pandèmia fa que el pugui gaudir sense gaire gent. Aprofitant que sóc a les afores de la ciutat, faig una petita caminada fins a un mirador del riu Katsura, des d'on puc veure un petit temple budista, el Daihikaku Senkoji. De tornada a la ciutat, un dels temples que més val la pena és el Kiyomizu-dera. Fundat el 778, es troba a la part alta de Kyoto i és un dels temples més visitats durant la temporada del Sakura. El Kiyomizu-dera se'l coneix com el Temple de l'Aigua Pura i és que la cascada de Towa hi fa arribar aigua sagrada que es canalitza en 3 desitjos: salut, amor i èxit professional. I m'endinso als carrerons de Higashiyama per fer una passejada en un barri d'edificis tradicionals on sobresurt la pagoda de Yasaka, que amb els seus 5 pisos és l'última estructura que queda del temple Hokkanji. I no podia marxar de Kyoto sense visitar el Fushimi Inari Taisha, el temple dedicat a l'esperit Inari. Els seus milers de tori vermells formen un camí sagrat on cada tori és una entrada al món espiritual. L'abundant vegetació i el silenci dels seus camins fan que aquest gran temple tingui una essència especial. I quan marxa el sol a Kyoto, s'il·lumina un dels seus símbols, la Torre de Kyoto, l'edifici més alt de la ciutat. Després d'uns dies de tradició, agafo el Shinkansen cap a la vibrant Osaka, i és que amb el tren bala és un moment moure's entre les dues ciutats. Primera parada, el castell d'Osaka, que rodejat per una gran fossa i els jardins de Nishinomaru és la visita obligatòria. El passeig per arribar al Gran Castell, travessant els immensos jardins, tant dins com fora la muralla, és un plaer. I un cop a dalt, el premi són unes grans vistes de la ciutat. Aquest castell és l'edifici més reconegut d'Osaka i té una història que es remunta al segle XVI, quan en un període d'unificació, Hideyoshi va voler construir un castell que superés tots els existents. A partir d'aquí va viure incendis, guerres i finalment la seva reconstrucció. I de baixada travesso tranquil·lament diferents barris per arribar a Dotonbori. Dotonbori és el barri més popular i està ple de restaurants i botigues, com els famosos grans magatzems Don Quijote. Els seus carrers són un no parar d'estímuls visuals i acústics, i entre llums i neons hi ha un símbol que representa l'energia i vitalitat d'aquesta gran ciutat, el Glico. I m'escapo fins a Shinsekai, un barri que es va construir seguint el model de París i de Coney Island, i que té la gran torre de Tsutenkaku, que temps enrere donava l'entrada al ja desaparegut Luna Park. Construïda el 1912, aquesta torre és un punt de referència de la ciutat.
ja que es pot veure des de molts llocs. I just sota la torre hi trobaràs un carrer ple de restaurants i entre ells un que té un vaixell dins, on et pots pescar amb canya el teu sopar. Però jo prefereixo un bon ramen. I amb això crec que ja ho he vist tot per avui, així que vaig a dormir. Avui, al primer hotel càpsula del Japó. I finalment us recomano una visita brutal però perillosa, l'Universal Studios. Perillosa perquè si no vigiles t'hi pots deixar un ronyó, perquè tot mola massa. Però això sí, gaudiràs com un nen petit. El Nintendo World és brutal, és com sent Mario en primera persona, voltant pel castell d'en Bowser o trobant en Yoshi. El parc és grandiós i amb opcions per totes les edats. Una autèntica passada. O sigui, a més, tot el que és gent d'aquí, el personal, super mega atents, super simpàtics, una enveja, hauria de ser així tot arreu. I entre Minions i les Rec arribo a Hogwarts, on per art de màgia passem d'un sol radiant a un ambient tètric, però molt digne de Hogwarts. El parc és espectacular. I és que l'Universal Studios és la millor manera per acabar aquesta visita a les increïbles ciutats de Kyoto i Osaka. Arigato!